El PSC recorda en aquestes últimes hores de la campanya que diumenge cal exercir la democràcia i anar a votar pel canvi d'una Europa que en els últims anys, amb polítiques de dretes, ha fet créixer el desengany i ha aparcat el seu valor social. La candidata del PSC, Alicia Rodríguez, detallava davant la militància en un míting ahir a Calella els 10 punts del manifest del Partit Socialista Europeu, basat en tres eixos: la construcció d'una Unió Europea que progressi, que protegeixi les persones i que funcioni. La seva proposta econòmica de progrés es dirigeix, entre altres, a la creació d'ocupació i digna, que rebaixi l'actual xifra de 27 milions d'aturats que castiga especialment els països del sud. Ha hagut fins ara una majoria de dretes, és la que ha imposat aquesta política d'austeritat que ens ha fet mal als socialistes, bueno, als països, perdó, del sud. Si podem escollir a Martin Schulz com a president de la comissió, perquè tenim una àmplia majoria o una majoria amb coalicions amb altres partits d'esquerres al Parlament Europeu, aquí ja es veurà el canvi. Es farà una política europea global on es prioritzi l'economia social i no la llibertat de mercats que afavoreixen principalment els països que ara mateix estan més forts, com pot ser Alemanya. No? Rodríguez, escollida candidata dels socialistes catalans, però que finalment no ha entrat a la llista del PSOE, explicava que el partit ha volgut centrar la campanya en promoure el canvi a l'esquerra i no en la qüestió nacional catalana, que diu no està en joc diumenge. Es poden prendre moltes decisions a Europa, però l'única que no es podrà prendre és el tema de la consulta i el tema de Catalunya. Nosaltres hem volgut i hem intentat, amb aquesta mobilització, que es treballi sobre un vot de socialista. Al final es veurà que només si surten 8 diputats que vulguin portar el tema de la consulta en un Parlament on hi hauran 750 eurodiputats, està clar que no es podrà fer, i això la població hauria de saber que una miqueta se li està enganyant quan es diu que des d'Europa, que a més hem tingut per tot arreu dient que és un tema d'aquí. En el míting també hi va intervenir la diputada del Parlament de Catalunya, Alicia Romero, i va ser la plana major de l'agrupació local del PSC de Calella, que ahir a la tarda mateix havia muntat parada informativa en una campanya dissenyada per ser propera als ciutadans.